Els baldaquins estaven col·locats originàriament a l'absis de l'església, sobre l'altar i sostinguts per dues bigues. La seva funció litúrgica era la de protegir i posar en relleu l'ara de l'altar. L'estil d'aquest baldaquí correspon al corrent romànic de caràcter geometritzant. Per la seva equilibrada composició formal, és considerat com l'obra mestra de la pintura romànica catalana sobre fusta. L'escena representa la iconografia apocalíptica del judici final, la parausia. La figura d'aquest Crist Pantocràtor es representa asseguda beneint amb la mà dreta i amb el llibre dels evangelis obert amb la inscripció Pau i Llei. 8 àngels amb estendards i fèrules, pròpies del ritual de la cort bizantina, envolten la seva figura, dels quals solament se n'han conservat 3. Les inscripcions conservades diuen: «Qui puja vers els astres em condueixi a l'esperança de la vida eterna. Llum i origen dels dies». Per bé que la tradició històrica del seu ingrés al Museu Episcopal de Vic l'any 1906 ens diu que prové de Ribes, no es pot tenir la certesa absoluta d'aquesta procedència.